Aquest és un canyissar que es pot trobar als aiguamolls de l'Empordà. És un petit ecosistema en el qual serveix de refugi als ocells, sobretot a la nit. Aquest ecosistema està format per dos components: el biòtop, que és el medi físic on viuen els éssers vius, i la biocenosi, que és el conjunt d'organismes, animals i vegetals que hi viuen. En aquest canyissar, l'espècie dominant és la canya, que el seu nom científic és Arundodònax.